Benvinguts a un nou Compodcast. Com ja sabeu, Compodcast és una secció que us apropa les novetats en matèria de salut, les darreres notícies en el món de la investigació o bé les històries més interessants que els metges i metgesses del Camp de Tarragona i de Terres de l'Ebre tenen a explicar-nos. Aquest cap de setmana, però tot just el dia 29 d'octubre, s'ha commemorat el Dia Mundial de l'Ictus, una data que serveix en aquest cas per sensibilitzar la població de la prevenció i el tractament d'aquesta malaltia cerebrovascular que pot produir diferents graus de discapacitat amb necessitat de rehabilitació. Per parlar-nos de l'ictus, de com funciona l'ictus i de tots els secrets que hi hauria darrere d'aquesta malaltia, tenim a tot un equip multidisciplinar que ens explicarà i ens donarà tots els detalls. Tenim nosaltres a la doctora Laia Saró, neuròloga de l'Hospital Joan 23, a la doctora Patricia Mínguez, rehabilitadora també d'aquest centre Joan 23, i finalment a la Laia Caral, infermera de la unitat d'ictus. Benvingudes al Compodcast i la primera pregunta és inevitable en aquest cas, doctora Saró, què és l'ictus? L'ictus vol dir sobtat i es refereix a una malaltia que s'inicia de forma molt brusca i que és conseqüència d'una interrupció brusca de la circulació cerebral i en conseqüència s'instauren uns símptomes de forma sobtada, que és el que vol dir la paraula, que poden manifestar-se de moltes maneres, no? Secundari a la interrupció de la circulació en una àrea determinada del cervell. I és, en funció de l'àrea que afecti, doncs ens pot donar una pèrdua de força d'un costat del cos, ens pot donar una alteració de la parla, una alteració visual. Aquestes són les manifestacions més freqüents. Darrerament se sent molt la frase el temps és cervell. Perquè quina és la importància del temps en aquest cas? Doncs la importància és màxima, no? Perquè s'ha demostrat, i ja portem molts anys tractant l'ictus, en que com abans es detecti i abans s'arribi a l'hospital i abans s'instauri el tractament, les probabilitats de millorar i de recuperació són molt més altes. Per això diem temps és cervell. Intentem conscienciar la població de que en el moment en què es detectin aquests símptomes s'ha d'acudir a l'hospital de forma immediata, no esperar a que aquests símptomes puguin remetre o millorar. Com més aviat s'instauri el tractament, més possibilitats de recuperar té el pacient. Parlarem més detingudament al llarg d'aquest podcast sobre l'actuació en cas d'ictus, però abans de res volia preguntar-te, Laia, la maniobra ràpid, què vol dir i una miqueta per a què serveix? Bé, la maniobra ràpid és una maniobra que és, bàsicament són les sigles. El que ens referim és la R de riure, no? Per veure si realment les persones poden somriure bé o hi ha una part de la boca que està torta. La A és d'aixeca, no? De mirar si una part del cos pot aixecar-se o no. En aquest cas podria ser la cama o el braç o amb dues, les totes dues. La P, en aquest cas, és la de la parla. Moltes vegades ens adonem que creiem que estem parlant bé, però el que tenim al costat se'n dona compte que no pronunciem bé o que no ens surt la paraula correctament. La I és de l'ictus, no? Perquè recordem que la paraula ràpid ve d'això, de l'ictus també, i de la D de pressa, l'última. No? És a dir, si tu presentes alguna d'aquestes tres, o dos o les tres, doncs estàs reconeixent un ictus, això per la població és algo com molt fàcil, no? Somrigui, aixequi el braç o parli. Llavors, tens un ictus, doncs de pressa truca. I amb aquest codi, amb aquestes cinc lletres, és capaç de la persona de poder... És una forma de cribatge, podríem dir. N'hi ha d'altres, però aquestes potser són les més significatives que la població sap veure més. Podríem també parlar d'un mal de cap molt súbit, molt fort, o d'alguna altra cosa més. Però aquestes tres són com les més significatives. No tothom sabem que quan et fa mal la part esquerra del cor tens un infart, doncs poder estaria bé ara conscienciar la població de que reconeguin un ictus i que actuïn ràpid. Quants tipus o quantes menes d'ictus hi hauria? Si no tinc mal entès, són dos, oi? Sí, hi ha dos grans grups i dins d'ells també hi ha subgrups, però els dos principals és l'isquèmic i l'hemorràgic. L'isquèmic és quan una artèria del cervell té una obstrucció per un tromboèmbol, no? I llavors hi ha una afectació a la part que aquesta artèria irriga, i aquest és l'isquèmic. Llavors l'hemorràgic és quan la paret del vas, pel motiu que sigui, la paret de l'artèria es trenca i aquesta sang es vessa. És el que la gent coneix com a derrame o vessament cerebral, i aquest seria l'ictus hemorràgic. No és una artèria que es tapa, que s'obstrueix, sinó que és l'artèria que es trenca i dona lloc a una hemorràgia cerebral. I aquests dos, entenc, a gros mode, quin seria potser el més difícil o potser el més perjudicial en aquest cas?
hi ha isquèmics que són gravíssims i hemorràgics que també seria... No és que un sigui més greu que l'altre, sinó que en funció del territori afectat, no tant si és més isquèmic o hemorràgic, seria la gravetat dels símptomes i les conseqüències. No obstant, la que té una mortalitat més elevada és l'hemorràgic, perquè pot donar altres conseqüències. Mortalitat immediata potser seria més l'hemorràgic, però... La gravetat va en funció del territori que afecta. Ho dèiem al principi, que temps és cervell. Quin protocol teniu d'actuació en el moment que us arriba un ictus a la vostra unitat? És una cadena d'actes que estan molt protocolitzats i que fa molts anys que a l'hospital fem, que es basa sobretot en el treball en equip. Arriba el pacient sempre per urgències, l'estem esperant, siguin els neuròlegs, com neuròlegs, neuròlogues, com el personal d'infermeria, auxiliars, saladors, i llavors, evidentment, el metge o metgessa d'urgències, el metge pròpiament especialista en urgències, i tots junts fem cada una tasca específica per detectar, per explorar el pacient, demanar les proves. De forma immediata, quan el pacient arriba al box d'urgències, se'l trasllada al TAC. Tots junts, vull dir, tots aquests especialistes que he anomenat ara. Llavors es fa una exploració immediata ràpida, es treu una analítica, es miren les constants i es va directament al TAC. Allí es fa la prova, es diagnostica i és quin tipus d'ictus és, no? I quin tractament s'ha d'administrar, i llavors allí immediatament s'inicia ja el tractament, si es pot, al TAC mateix, i es procedeix el protocol d'actuació en funció del tractament que s'hagi d'instaurar. Tractaments, doncs? Sí. Quina mena de tractaments? Bueno, el que té més opcions de tractament, diria ara mateix, no? Que potser canvien més el pronòstic, és l'isquèmic, o sigui que potser parlaria una mica més de l'isquèmic. Hi ha dos tipus de tractaments. Un és el que es diu, en termes mèdics, fibrinolisis endovenosa, i l'altre és la trombectomia mecànica, que és el que ha revolucionat el món de l'ictus en els últims 5-10 anys. La fibrinolisis endovenosa fa més anys que s'administra, és un tractament per la vena, que és com una espècie d'anticoagulant, per entendre'ns, i el que fa és intentar dissolver el tromba que està dins l'artèria. Llavors això, només disposem d'unes hores per administrar-lo, crec que és important recalcar això, només disposem de 4 hores i mitja en termes generals, de manera que si la persona triga o no es detecta, és un tractament que ja no es pot posar. I bueno, s'ha vist ja des de fa molts anys, en molts estudis, que augmenta la probabilitat de desobstruir l'artèria i que millori el pronòstic d'aquest pacient. I el segon tractament que he anomenat és la trombectomia mecànica, que fa menys anys que s'instaura, tot i que es realitza de forma estàndard des de 2015, i que això ja no és un tractament per la vena, sinó que és un cateterisme com el que la gent coneix pel cor. Doncs és el mateix, mitjançant un catèter s'accedeix a una artèria perifèrica, i llavors s'arriba mitjançant el catèter a l'artèria del cervell, i mitjançant dispositius específics s'intenta treure el tromba directament de l'artèria. Per això es diu trombectomia mecànica, perquè el que fa és treure el tromba de forma mecànica, amb un dispositiu mecànic. D'acord. I si parlem de seqüeles, quines són les seqüeles que poden arribar a patir aquests pacients? Les seqüeles més importants són les mateixes de quan venen. La part motora, el no poder moure la meitat del cos, és una de les més importants i les que més veiem. L'afectació de la parla també és molt important. Però n'hi ha d'altres que potser se coneixen menys, com pot ser dolor al costat que ha sigut afectat. També n'hi ha l'espasticitat, no? Que és un augment del to. Quan veiem abans els grans semiplègics, no? Quan no tenien els tractaments d'ara, que tenien el braç com molt flexionat, no? O que no podíem caminar. N'hi ha d'altres encara menys conegudes, com són problemes per empassar, que també estan molt relacionats amb l'ictus. I després d'un altre que poden canviar, no? Com persones que han patit un ictus i de repente deixen de ser elles mateixes, no? Ni afectacions cognitives, que són molt importants, que poden desencadenar que no puguis tornar a la teva feina o que no puguis conduir. I després emocionals, com hem parlat, és algo que ocorreix de forma sobtada. Una persona està treballant amb els seus fills, amb la seva vida, i de repente això es perd. Es perd per sempre. Dos terços dels pacients necessiten d'un programa de rehabilitació per intentar tornar a integrar-te en aquesta vida. Però l'impacte que té per al pacient i per a la seva família, el rol passa de tenir predominantment, no?, un rol important a la família, a ser dependent
per almenys durant una temporada, potser no per sempre, però durant una temporada és la persona que necessita ajuda. I això és un gran impacte a nivell de la família. I lo següent que se m'ocorreix és l'impacte emocional. Ningú te diu, hòstia, has perdut la teva vida, estàs mal. Clar. No? Hi ha molt impacte a nivell de l'estat anímic, de depressions, no? De problemes d'insomni. És molt, molt, molt freqüent i és molt important, per exemple, les actuacions de les fundacions de pacients, no? Uh-huh. per acollir els pacients de l'ictus, que són creades per ells i per a ells, i són molt importants tot aquest suport, així com la feina que estem fent ara, no? de reconèixer que això pot passar. Parlaves de les seqüeles, però durant tot aquest procés de recuperació, una mica com funciona, doctora Minguez? Clar, el nostre servei, diem que el temps és servei perquè, a més de que l'actuació ha de ser molt ràpida, la capacitat que el té el servei de reparar-se, que això es diu neuroplasticitat, és molt limitada en el temps també. El temps va molt de pressa el primer mes i mig, és clau. I després, cap al tercer, comença a anar més lent. D'allò que el 95 dels pacients, al mes 3, al tercer mes, s'estabilitzen. El cervell deixa de tenir capacitat, no? I diem que tal i com es queden els tres primers mesos, potser és com es van a quedar per sempre. És veritat que aquest temps és entre els 3 i 6 primers mesos, no? Potser ha sigut molt, molt dura perquè és molt difícil donar aquesta informació a un pacient i una família, no? De, no vas a... Suposo que ha de ser molt complicat a l'hora de digerir, no? És molt complicat i no vas a tornar a caminar, potser no treballar, no? És molt difícil, però sí que és molt important donar dates per saber les persones, no, fins a on podem arribar. I aquests 3-6 primers mesos és, un, no? És una estabilitat ja que ells lo veuran i que és molt important que nosaltres lo reafirmem, no? Uh-huh. I que la població ho sàpiga. Laia, en aquest cas, a més de treballar en la unitat d'ictus, tu també a nivell personal has patit, sí, o has viscut sí, tot una mica el procés que estava explicant la doctora Mez. Com està tot plegat això? Com a familiar. Sí, sí, com a familiar, evidentment, en aquest cas. Com a professional també, però aquí potser entra més la vessant personal. Bueno, com a familiar, completament d'acord amb les dues companyes. És a dir, des del moment que vam arribar a urgències, esperava ja allà el neuròleg amb tot l'equip d'urgències, infermeria, auxiliars, L2, tothom estava allà. Va ser molt ràpid arribar fins al TAC. A partir d'allí ens vam quedar un temps ingressat a la unitat d'ictus i després, completament d'acord amb el que ha dit la doctora, la Patricia Minguez, que hi ha un post-ictus molt important, que potser no se'n parla tant, i aquest post-ictus és molt difícil, tant psicològic com físic, però que per sort bueno, pues hi ha un bon equip darrere i a poc, amb temps ràpid, vas refent la vida. I això, els 3 mesos, sí. Sí, sí. Però entenc que també ha de ser complicat, més enllà del tema merament científic o mèdic, la família, la part de familiar afectada, també és un procés dur, complicat, assumir aquest nou rol de la persona i també els nous rols que potser adquirirà el familiar. Canvia tota l'estructura. Canvia l'estructura molt, perquè és com bé deia ella, és a dir, aquella persona que era un puntal a la família, de sobte passa a ser el que, és a dir, si el cuidador passa a ser el cuidat, i amb el que tu confiaves per fer moltes coses, amb ell se li trenca, però és que es trenca tota la família, perquè deixes de comptar amb ell per moltes coses i de sobte tu has d'assumir molta més responsabilitat, el dia té 24 hores per tothom, i aquí podem fer un fallo, per exemple, que és no contactar amb l'associació. Exacte, sí. No, tenim la Fundació Ictus de Barcelona, que és la gran, però aquí tenim l'associació Sobreviure a l'Ictus de Tarragona. I aquí, per exemple, potser sí que hagués estat bé contactar amb ells. Experiències personals més enllà del tema mèdic, però si ens cenyim al tema mèdic, enguany esteu d'enhorabona perquè l'European Stroke Organization, entitat líder en promoure l'acreditació de centres d'alta tecnologia en el tractament d'ictus a Europa, us ha aconseguit aquest certificat. En què consisteix? Doncs aquesta associació el que promou és com uns estàndards de qualitat. Llavors,
la l'ICS, no? L'Institut Català de Salut, i concretament el pla director de la Malaltia Vascular Cerebral de Catalunya, que és l'organisme que s'encarrega de vetllar per les unitats d'ictus i l'atenció a l'ictus de Catalunya, doncs intenta promoure que totes les unitats d'ictus de tots els hospitals tinguem aquesta certificació, perquè el que t'assegura quan et donen aquest certificat és que tu tens una assistència de qualitat als teus pacients. O sigui, evidentment que abans de certificar-nos ja donàvem una assistència, però el que tu fas és demostrar-ho, i demostres és una auditoria. Tu, amb uns determinats documents que ens han portat feina durant més d'un any, hem acreditat totes les activitats que fem, tant a nivell clínic assistencial com de recerca, i llavors mitjançant tota aquesta documentació passa per una espècie de tribunal fins que ara fa un mes o dos ens han donat el certificat, però a tot el col·lectiu, vull dir, és una cosa que avalua tot. Exacte. Infermeria, rehabilitació, neurologia, recerca, tot. Comentava abans la importància de quan us avisen d'un possible o un cas d'ictus de la rapidesa. A Tarragona, en aquestes alçades, hi ha atenció continuada? És a dir, un diumenge a les 10 del matí es dona un cas d'ictus, hi ha atenció continuada? Sí, sí, sí. I atenció continuada 24 hores, 7 dies a la setmana i 365 dies a l'any, perquè és un hospital amb neurologia de guàrdia 24 hores. Uh-huh. Llavors, sempre hi ha una neuròloga o un neuròleg esperant a l'arribada de l'ictus. I atenció continuada a l'ictus la tenim assegurada. I en aquest cas, a Tarragona hi ha atenció continuada en cas d'ictus, pel que comentava abans, que hi ha tot un equip multidisciplinar que està esperant a urgències quan es detecta un cas? Sí, sí, hi ha el servei de neurologia dona atenció continuada perquè hi ha guàrdia presencial 24 hores, 7 dies a la setmana i 365 dies a l'any. És un servei amb guàrdia continuada. En aquest cas, havies mencionat que hi ha dues menes de tractaments. Aquests dos tractaments tenen una atenció continuada, com mencionaves, a l'arribada d'un ictus? El primer tractament que he parlat, que és la fibrinolisi endovenosa, com és un tractament que indiquem la neuròloga o el neuròleg de guàrdia, és una atenció continuada. El segon que he explicat, que és la trombectomia mecànica, que és el que és com un cateterisme, aquest actualment, JOM23, l'ofereix de forma parcial, que són 5 dies a la setmana, els dies laborables, fins a les de 8 del matí a 7 de la tarda. De moment és parcial. Previsió de que a inici de l'any que ve ja es faci ampliació els caps de setmana i al llarg de l'any que ve ja ser una cobertura completa. És un tractament que s'ha anat desplegant en tot Catalunya de forma progressiva, de manera que sempre s'ha iniciat per centres de forma parcial i després s'ha anat ampliant amb l'objectiu de fer horari continuat. Però en aquest cas, sí. Si arribés un pacient en cap de setmana, en el supòsit, no? que patís i se li hagués de fer aquest tractament de la trombectomia. Trombectomia mecànica, no se li podria aplicar aquí? I què és el que succeeix? Llavors, els pacients que són candidats a aquest tractament, quan JOM23 no té cobertura, els derivem amb ambulància a l'Hospital de Bellvitge, que ells tenen 24-7 i allí se'ls realitza el tractament. Mencionaves, tot just fa uns instants, que possiblement a partir de l'any vinent, estem parlant 2024, sí, de començar-ho a aplicar, i al llarg de 2024 ser una realitat de 24 hores, 7 dies a la setmana l'aplicació de... Al llarg del 2024 l'objectiu és fer de dilluns a diumenge, a poder ser, no, fins ara, que és fins a les 7 de la tarda, i l'objectiu és també totes les nits. No puc assegurar, perquè no depèn de mi quan sigui, però sí que al llarg de l'any que ve seria l'objectiu. Sí. Per poder revertir en la mesura del possible situacions com la que comentem o que han pogut comentar aquí les professionals, cal visibilitzar la malaltia i conscienciar. Em consta que vosaltres heu posat en marxa una activitat per el proper 12 de novembre, però que jo no la vull explicar, m'agradaria que fossin vosaltres que ens expliquéssiu en què consisteix i, sobretot, i el més important, quin és l'objectiu. L'objectiu és que tothom conegui l'ictus. Bé, aquesta setmana és el Dia Mundial de l'Ictus i hem intentat buscar un dia a l'agenda, hem decidit 12 de novembre, i el que farem serà una jornada lúdico-festiva i titulada Caminem Junts per l'Ictus. Es celebrarà a Salou. Sí. Són 3 quilòmetres caminant,
hi haurà també música en format així més festiu, entrega de, bueno, doncs una mica de fruita, una mica d'aigua, motxilla, algun obsequi, sobretot que la gent es faci amb la sigla RAPID, R-A-P-I-D, perquè coneguin els símptomes. Gent que ja l'hagi patit, que s'aproximi també, els invitem a que de part fem una activitat física a l'aire lliure. I bé, i que tothom hi cap allà. A més, hi haurà una carpa on estarem prenent les constants, l'atenció, com de forma així una mica simbòlica, perquè és important, no?, doncs vigilar els factors de risc, i en aquest cas doncs, un dels factors de risc més importants és l'atenció. I ja està, i esperem la màxima participació possible. De nou que sí. Doctora Mínguez, és important conscienciar a la ciutadania, perquè aquí hem parlat molt de temes mèdics i temes científics, però potser anar a la base i donar una miqueta o visibilitzar aquesta malaltia amb activitats com la que heu preparat per aquest 12 pot ser la clau per evitar futurs ictus o futurs problemes? Bueno, com deia la Laia, no? El reconèixer un ictus és molt important, però igual aquesta jornada també té un doble objectiu, que és promoure la salut, no? Promoure, fer exercici, controlar la tensió arterial, no? Estar una mica actiu, és una mena de prevenció per a l'ictus. Doncs recordeu, el dia 12 de novembre al Passeig Marítim de Salou teniu una cita amb l'esport, també amb la conscienciació d'aquesta malaltia de l'ictus, i suposo que us podran trobar a totes tres allà fent aquesta caminada i també prenent les constants i doncs, visibilitzant una mica aquesta malaltia que és necessària. Doctora Laia Saró, moltíssimes gràcies. Doctora Patricia Mínguez i Laia Caral, també moltíssimes gràcies per ser avui aquí i explicar-nos la importància de l'ictus. Ens veiem i ens escoltem en un proper Compodcast ben interessant. A reveure!